Unitat 7. Dictat. Dies de fred a Bocaident. Els meus amics. Rita i Enric. Són de Bocairent, coma. Un poble preciós. De la serra. De Mariola. Punt i seguit. al principi. De gener passat. Em convidaren a passar. Amb ells uns quants dies al poble. Punt i seguit. Va ser meravellós. Coma. Per què. no va parar de nevar punt i seguit i fins i tot arribarem a fer un ninot de neu. Tan alt com nosaltres. Exclamació. Els meus amics, Rita i Enric, són de Bocairent, coma. Un poble preciós de la Serra de Mariola. Punt i seguit. Al principi de gener passat, em convidaren a passar amb ells uns quants dies al poble. Punt i seguit. Va ser meravellós, coma, perquè no va parar de nevar. Punt i seguit. I fins i tot arribàrem a fer un ninó de neu tan alt com nosaltres! Exclamació.